Doncs comencem la classe. Mireu, necessiteu o una pilota, sí, estil aquesta, pot ser una pilota de futbol, d'handbol, qualsevol pilota que tingueu aquest estil. Si no teniu una pilota, tan sols amb un coixí, d'acord? Que el puguem doblegar i puguem fer una miqueta la forma de pilota, sí? O amb un jersei, el dobleguem i ja tindrem una pilota, d'acord? Sí? Jo farem la pilota perquè la tinc, els que no, amb un coixí sense cap problema. Deixo el coixí. Ahí està. I anem a començar. Col·locarem les mans a la pilota i ens anem a col·locar en posició. Fixa-t'hi bé, els meus peus, turmells, estan en línia amb els meus genolls i els meus malucs. Allargo un fil ben en l'aire. Recordeu, sisplau, posar els mòbils en silenci tots, d'acord? Recordeu que si no ens molestem entre nosaltres. I començarem. Les mans, sí, els palmells de les mans a la pilota i faig una petita pressió. Agafo aire, inspiro i el deixo anar i pressiono. Recorda, pressionem la pilota o pressionem el coixí o un jersei que tinguis, qualsevol similar, d'acord? Ens servirà sense problema, un coixí mateix. I pressiono. Molt bé, inspiro, agafo aire, penso en allargar, créixer en l'aire, quan el deixo anar. Pressiono. Agafo aire, el deixo anar. Si algú té algun problema, mentrestant, sí, em pot fer el comentari per aquí, pel Gipsy mateix, ja per fer algun comentari, No ho veig gaire, però veig un comentari i tinc per aquí un ajudant que potser m'ho pot xivar, d'acord? Seguim i pressionem. Molt bé, els genolls poden estar una miqueta doblegats si estàs més còmode i anem a portar els braços en l'aire. Inspiro, agafo aire, braços amunt, deixo anar l'aire, els baixo. Sense fer força, la pilota ni el coixí. Inspiro, agafo aire amunt, deixo anar l'aire poquet a poquet. Molt bé, segueix. Inspiro, agafo aire, el deixo anar. Inspirem, el deixem anar. En aquesta propera ja pressionaré una miqueta la pilota. I deixo anar l'aire. Perfecte. Agafo aire, pressiono, el deixo anar. Agafem aire, pressionem i sempre pensem en allargar, en estirar-nos en l'aire. Un fil que està lligat a la coroneta que ens estira cap al sostre. Molt bé. Una vegada més i ens quedarem amb la pilota damunt del cap. Flexió lateral de columna. No se'm mouen els malucs i dic esclafa la meva cintura. Torno al centre, agafo aire, el deixo anar. Recordeu, aquells que us molesten les espatlles, teniu l'opció de doblegar més els colzes, sí? O de deixar la pilota aquí al davant i fer el mateix moviment, d'acord? No hi ha problema. I allargo, pensant en esclafar i allargar tot el costat. I vaig canviant, un i l'altre. Molt bé. Un i l'altre. Molt bé. Aire, inspiro, una vegada més, dreta, esquerra, d'acord, ens quedarem aquí dalt, agafo aire, però el deixo anar, flexiono i me l'emporto endarrere. Torno al centre, flexiono el lateral i m'emporto la pilota endarrere. Agafo aire, el deixo anar i me l'emporto. O un torero, per darrere, sí? Flexiono, per darrere. Aprofitem per agafar aire quan aixequem els braços i deixem anar l'aire. Més. Anem respirant. Agafes aire. Bé. Agafes aire. Perfecte. Me'n vaig aquí dalt. Flexionarem una miqueta. Flexiona les cames si estàs més còmode. Posarem les mans per sota la pilota o sota del coixí o l'agafes pel costat, que puguis tu agafar la pilota, el que prefereixis,
I anem a obrir un braç que s'anirà ben enrere, el torno al centre. Agafes la pilota si pots, o el coixí, i si no, l'aguantes per sota. Agafo aire, el deixo anar. Agafo aire i el deixo anar. I el moviment està a l'espatlla, sí? És l'espatlla, és la part posterior, sí? La zona del nostre deltoides, sí? Posterior, la que se'n va. Agafo aire, agafo aire, segueix. Quan obres, Malik, enfonsat. Quan obres, Malik, enfonsat. Molt bé, una miqueta més. Última. I fixeu-vos, vaig obrir el braç i un cop he obert el braç porto el colze a la cintura. L'estiro i el torno al lloc. Hem canviat. Agafo aire, el deixo anar, agafo aire i el deixo anar. Sí? Obrim, tornem i busquem. Busquem aquest treball de la part posterior de l'espatlla i buscarem aquest treball quan es doblega el colze de l'elevador de l'escàpula. D'acord? De la musculatura més posterior, que ens manté l'estabilitat una miqueta de tota la cintura escapular, que és tota aquesta zona de l'espatlla, sí? La part més posterior. Anem-hi? Molt bé. Farem una més a cada costat, clavant el colze, El colze ha de fer força cap a la meva cintura, Busco clavar el colze. Molt bé, canvio. Apropo la pilota, el coixí, el jersei, el que tingui a les meves mans. Pots flexionar una miqueta més les cames si ho necessites. Inspiro, agafo aire, pressiono la pilota. Agafo aire, el deixo anar. Agafo aire i el deixo anar. Agafo aire, obro. El deixo anar. Sí? Em porto una miqueta de flexió de tronc. Busco una miqueta la flexió del tronc per buscar una miqueta d'abdominal i de zona pectoral. I torna. Molt bé. Agafes aire. Agafo aire. Una vegada més. Fixa-t'hi, baixo en squat, vaig a seure, un taburet, la pilota se'n va endavant, torno al centre, em vaig a col·locar de costat perquè em vegis, coleta enrere, braços, allargo endavant. Torno al centre, sí? Deixo anar l'aire. L'agafo, creixo. Colzes enganxadets a la cintura. Els meus colzes m'han de rascar la cintura. Molt bé. Farem força. Al tirar endavant la pilota, pressionaré la pilota. Al tornar-la, deixaré de pressionar. Ara pressiono. Ara deixo de pressionar. Ara pressionem. I ara deixem de pressionar. Segueix, molt bé. M'animo jo sola, Pressiono. Ahí està. I et quedes. Torno i torno. Pressiona la pilota. 8 vegades seguides. Agafo aire i pressiono. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deixo. Allargo davant. Un squat. Torno al centre. I 8 vegades. 8, 7, 6, la pressió. 5, 4, 3, 1, endavant. Vigila, els que ja sabeu que els vostres genolls no us permeten baixar gaire, baixeu menys, Els que no, fins al terra, tocar el cul al terra. 6, 7, 8. Una més, allargo. I últimes 8 repeticions. Anem-hi. 8, 7, 6, 3, 2, 1. Fixa-t'hi. Anem a portar
sí? En l'aire, és a dir, quan farem l'esquat portarem els braços amunt i quan baixarem el braç col·locarem el genoll. Busco fer un esquat amb l'aire, aixeco l'altre genoll. Sí? I ho intento fer lent, no és qüestió de fer-ho ràpid. Lent, agafo aire, agafo aire, vull que pressionis la pilota aquí dalt i aquí baix. Pressiono dalt, pressiono baix, pressiono dalt, pressiono baix, pressiono, ahí està, pressiono, molt bé, aguanta, ben avall si pots, sí, ahí està, 6, ahí està, 7, una vegada més, vale, queda't aquí, mira, 1, separo, 2, separo, 3, separo, 4, estic pressionant, 5, amb força, 6, 7 i 8. Descansa, anem a buscar el mateix. I flexiono, i 1, flexiono, i 2, flexiono, i 3. Agafo aire. Agafo aire. Molt bé. 6. Avant i amunt. 7. Una més. Tanco una miqueta. Sí, tinc els peus una miqueta més separats que els meus malucs. Torno a agafar aire. I quan pressiono m'aniré enrere. Agafo aire. I agafo aire. Agafem aire. Busquem la rotació de columna. Sempre aquest fil que t'estira en l'aire i és la teva cintura la que gira. Agafes aire. Bé, aguanta. Una vegada més. Queda't, tancarem una miqueta els peus i el que farem és portar la pilota a tocar el genoll i estiro el peu endavant. Toco el genoll i estiro el peu endavant. Pots recolzar-te cada vegada si vols o fer-ho seguit. Anem a provar. D'aquí, estiro. Si vols al terra. Aquí, estiro, terra. 1, 2, terra. Si vols, ho podries fer tota l'estona a dalt, sense tornar a baixar el peu. Sí, hauries de doblegar el genoll cada vegada, estirar la cama cada vegada. Sí? Busquem aquesta flexió, extensió. Molt bé. 1, 2. Baix, perfecte. Faig força amb els braços, pressiono. Ahí està. Vinga, aguanta. Vinga, aguanta. Molt bé. Una més. Descanso. Vaig a fer el mateix amb l'altra cama, sí? Anem-hi. Flexiono, estiro, al terra si vols. Flexiones, estires i al terra si vols. 1, 2, força abdominal. L'abdomen ben fort per no caure. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Vinga, ahí està, vas molt bé. Atenció amb l'equilibri, Aguanta't algun lloc si ho necessites, Una vegada més. Vale, descanso un segon. I ara ens anirem a seure de costat al terra, sí? Dispositius, anem al terra. Fixa't. Ens col·locarem en aquesta posició, sí? Fixa't-hi, d'acord? Tens el peu, el taló just davant del teu pubis, més o menys, el genoll al costat. L'altra cama, si la pots mantenir al darrere, la mantens al darrere. Si no, obro la cama estirada o doblegada.
I si així segueixes estant molt incòmode, sempre puc obrir una miqueta les dues cames. D'acord? Esquena, recta, en línia. Jo em col·loco en aquesta posició perquè en principi, si no és que tens problemes als genolls, amb aquest nivell 2 que estem fent intermig, ja tothom hauria de poder estar més o menys en aquesta posició. Des d'aquí, a poquet, fixeu-vos, tinc la pilota en el costat que tinc la cama al darrere. I el que farem és portar la pilota per dalt i el palmell de la mà sempre ha d'estar mirant amunt i tornarà la pilota pel lloc. Passo la pilota per darrere del meu cap i per davant. I torno la pilota fent aquest cercle. Te'n surts? Vinga, poquet a poquet. Qui teniu pilota podeu fer com jo, l'agafo i així no se't cau. Els que teniu un coixí ho podeu fer amb un coixí, aguantant el coixí també. Ahí està. Molt bé. I anem a exagerar-ho una miqueta, anem a buscar una miqueta de treball abdominal també. I gira una miqueta. I el tornes girant. I buscar fer aquest cercle amb aquesta pilota tot el gran que puguis. Molt bé. Fixa't, aquesta mà em pot ajudar, O no? Si vols fer més difícil, que no t'ajudi la mà. Tu mateix, tu mateixa. Molt bé. Aguanta. Perfecte. Una més i ja està. Perfecte. Fixa la pilota. La pilota anirà a buscar sempre les parets del darrere. Passo per davant del meu cos, vaig a buscar la paret del darrere, obrim, anem a buscar la paret del darrere, mantenint sempre els meus isquions tot el possible al terra i anem a obrir. I el meu cap mira la pilota. I el meu pit també intenta mirar la pilota. Deixo anar l'aire, l'agafo, deixem anar l'aire, l'agafem, deixo anar l'aire, l'agafo, et pots no ajudar, gires i gires, gires, molt bé, vinga, aguantar, sempre pensant en allargar, agafo aire, passo per davant, agafo aire, i fixa't que ho canviarem, deixa la mà al terra, si vols, és opcional, i el que farem és portar la pilota lluny per davant, la cama també s'estira, torno a recollir-la al lloc, allargo i al lloc, inspiro, el deixo anar, inhalem, exhalem, ben lluny. La teva mà vol anar a tocar la paret, el teu peu vol anar a tocar la paret de l'altre costat. Molt bé. Aguanta. Ahí està, vas molt bé. Una més. Agafa la pilota, si pots, aguanta-te-la, agafa el cercle, i el que farem és venir a buscar el genoll. Allarguem i vindrem a girar-nos a buscar el genoll. Allargo i genoll. 1. Allargo i genoll. 2. Estira molt la cama, estira molt el braç. 3. Vull que t'allarguis, et col·loquis horitzontal, paral·lel al terra, i vull que et posis vertical. Horitzontal al terra, paral·lel al terra i vertical. La mà, si vols, t'ajuda. Si no vols, no, Allargo. Molt bé. Deixo anar l'aire. A veure si pots mantenir aquest peu aquí dalt, que no toqui el terra. 2 més. Vinga, va, que aquest és duret, ja. I acabo. Molt bé. Agafarem la pilota o el coixí
ens el col·locarem entre mig de les nostres cuixes, d'acord? Sí? No es toca el terra, està més amunt dels nostres genolls. I ens col·locarem en quadrupèdia. Des d'aquí, a poquet, el que farem simplement és desenganxar els genolls del terra, tornar-los a lloc. Ho anem a fer 8 vegades. Vinga, apropa una miqueta els genolls cap a les teves mans, deixo anar l'aire, pressiono una mica la pilota i baixo. Si et molesta molt els canells, recorda, sempre tens l'opció d'anar al terra, d'acord? Vinga, i seguim. Pressiono i baixo. Anem fent, No pareu, encara que jo vagi fent explicacions. Sí, aneu continuant, no val parar, Sol m'heu d'escoltar, no cal ni que em mireu. Pressiono, agafo aire, pressiono, agafo aire, pressiono un genoll contra l'altre, sí, vull pressionar la pilota, d'acord? Vull enfonsar el meu melic. Vinga, pressiono, i a la propera em quedo aquí dalt i pressionarem 5 vegades seguides. Mira, agafo aire i pressiono. 1, 2, 3, 4, 5. Baixo, descanso. Inspiro, agafo aire i pressiono. Inspiro, agafo aire i pressiono. Continua. 1, 2, 3, 4. Força, Busquem aquest treball als adductors. Els músculs que hi ha a la part de dins de les cuixes. I segueix. 2, 3, 4, 5. Una vegada més. Sí. I 1, 2, 3, 4 i 5. El parelló. Descansa aquí un moment. Flexiona un moment. I el que farem és tornar a desenganxar els genolls i anem a fer cercles. És a dir, porto els genolls cap a un lateral i porto els genolls cap a l'altre lateral. No paris, Segueix aquí un moment. No paris, me'n vaig un segon. Recorda, tens la pilota i estem girant. Genolls cap a un costat, genolls cap a l'altre. Torno al centre. El meu pit segueix mirant recte al terra. Aguanta. 2 més i ja està. Molt bé. Para, descansa, afluixa, fes el que necessitis. Ens anem a col·locar asseguts perquè hem de fer l'altre costat. Fixa-t'hi. Si abans estàvem mirant amb els peus cap aquí, ara hem de fer el contrari. Sí? Comencem? Ahí està. I des d'aquí, a poquet, d'acord? El palmell venia en l'aire, passàvem amb la pilota pel darrere, la tornàvem al lloc. Passem la pilota per darrere i el palmell de la mà sempre ha de mirar el sostre. D'acord? Agafa't una mica la pilota o el coixí si tens i anirem fent una i l'altra. Ho exagerem. Agafo aire i passo per davant. Exagera amb aquest cercle tot el que puguis. Del davant al darrere. Ben exagerat. Cap a tots costats. Ben gran. Ahí està. Recorda, ho pots fer sense l'ajuda de la mà. Ens complicarà una mica el tema. Haurem de tirar més del nostre abdominal, de tota la musculatura abdominal. Ahí està. Vaig acabant. I em quedo aquí al centre. Agafàvem aire, passàvem la pilota per davant del nostre cos, miràvem al darrere, tornàvem a obrir. Sí? Deixo anar l'aire. L'agafo. Busca, girar-te tot el que puguis. I el cos en línia, sempre, aquest fil que t'estira en l'aire.
Mira la pilota. Bé. Segueix. Sempre pensant en que la teva columna és com una escala de cargol, Vol rotar, vol girar i vol créixer. Les dues coses alhora. Ahí està. Anirem a passar. Aquest braç s'anirà per davant, allargarem la cama. Sí? La pilota se'n va a aquell costat d'allà, la cama s'estira. Allargo, torno al centre. Recorda, Tens l'opció de deixar la cama cada vegada al terra o de mantenir la cama dalt. Recollida, però dalt. Vosaltres mateixos escolliu o es queda aquí dalt o la torno a col·locar al terra. Si em costa molt, també tinc l'opció de simplement arrossegar la cama. L'arrossego i la torno, així de fàcil. Molt bé. Allargo, creixo, flexiono, em col·loco. Allargo, creixo, flexiono, em col·loco. Molt bé. Allargo, flexiono. Ahí està, vinga. Molt bé. Vinga, aquí. Va genial. Aquesta més. Recorda el següent que fèiem, Sí? Te'n recordes? Era, flexionàvem, d'acord? Intentàvem recollir. Allargo, recullo, allargo, i és com si anessis a mirar. Allargues, t'allunyes i t'apropes. El teu colze i el teu genoll es toquen i el teu colze i el teu genoll s'allunyen. Allargo, 2. Recorda, ho pots fer amb el peu sempre volant, com estic fent jo, o arrossegant el peu pel terra. Serà una miqueta més fàcil. Ahí està. Aguantem. Més. Última. Perfecte. I tornarem a col·locar la pilota entremig dels genolls. Ens quedem en quadrupèdia a gates. Pilota entremig. Sí? I ens quedem en quadrupèdia. Col·loca't aquí, fixa't-hi bé que tinguis un rectangle amb les teves mans i els teus genolls, un rectangle dibuixat al terra. Flexiono, extenc els ditets i des d'aquí me'n vaig en l'aire, pressiono la pilota. Torno allò. Inspiro, agafo aire, quan pressiono el deixo anar. Agafo aire, pressiono. Agafo aire, quan baixo, quan m'aixeco és quan pressiono. Recordeu, noies, sòl pèlvic, es recull. Sí? Busquem tancar. És com si ens volguéssim aguantar el pipi, d'acord? Sí? Totes les nostres necessitats ens les hem d'aguantar. I xusclant l'aire, portant l'aire. Anem amunt. Descansaré, agafarem aire i a la propera, quan estem a dalt, pressionarem 5 vegades seguides, d'acord? Inspiro, agafo aire, aixeco, deixo anar i pressiono. 5, 4, 3, 2, 1, deixo. I baixo. Tornem-hi. Sí? Agafo aire i pressiono. 1, 2, 3, 4, 5. Recorda, si molesten els canells, mans al terra, I tornem. Amunt i 5, 4. Dues vegades més. Vinga. Amunt. Agafes aire baix i amunt. Descanso. Em vaig al darrere, descansa un moment, treu la pilota si vols, quedes a baix.
Respires tranquil. I a poquet ens anirem aixecant. Anirem a seure, d'acord? Si vols pots deixar la pilota aquí, als peus, i si no, la deixes al costat, que no et molesti vosaltres mateixos. L'anirem agafant, d'acord? L'anirem utilitzant, l'anirem deixant i agafant. Jo me la col·loco així, ja la tindré preparada, sí? Allargarem els braços. El que buscarem és el roll down, sí? El de baixar la barbeta, enfonsar el pit, la panxa i anar articulant la columna, vèrtebra a vèrtebra, al darrere. Baixem i pugem, d'acord? Anem-hi? Vinga, agafo aire. I ves baixant. Baixes, et deixes caure. Porta els braços al darrere, si vols. Agafes aire, pots arquejar una miqueta l'esquena i al deixar-lo anar, barbeta al pit, afonso el pit, afonso la panxa i allargo endavant una miqueta, no gaire, torno a col·locar-me al lloc. Allargo de nou. Agafo aire i baixem. Vinga. En farem 4 o 5 d'aquestes i deixo anar. Sempre imagina la teva columna com un collaret de perles i és les vèrtebres que van tocant el terra una a una amb molta suavitat i tornen al lloc. Ahí està. Vinga, dues més. Recordeu, sempre teniu l'opció d'agafar-vos per balancejar-vos si no podeu aixecar-vos, Sí? Teníem aquella opció d'agafar-nos, balancejar-nos per poder-nos aixecar o aixecar-nos de costat. Ens quedarem a baix, a poquet, et quedes a baix, quedes a baix, quedes a baix. Jo em deixaré la pilota per aquí al costat, d'acord? Que no us molesti gaire. I des d'aquí, a poquet, el que farem és flexionar una de les dues cames, intentarem mantenir el genoll en línia amb el maluc una miqueta i el taló en línia amb el genoll si és possible, i és aquest genoll el que caurà, sí? És com si tingués un fil i el que fa és estirar-me per venir a tocar-vos a vosaltres. I torno al centre. Canvio de cama i faig el risc cap a l'altre costat. Giro i m'aporto el genoll lluny i torno al centre. Recorda, la part alta de l'esquena s'ha de mantenir en contacte al terra i busquem la rotació de la columna. És la part alta, la part que està fixa al terra, i són les meves vèrtebres, d'acord? Les que van rotant. Hauria de tenir la 6-7, que és l'última vèrtebra cervical, en contacte al terra. Sí? Després, totes les meves vèrtebres toràciques, d'acord, s'han d'anar buscant aquest moviment de rotació. Molt bé, canviant. Allarguem deixant l'aire. I ens quedarem aquí dalt. Aquest genoll flexionat és la cama de sota, la que està estirada. Està en contacte al terra, d'acord? La deixarem sempre en contacte al terra. Els dits dels meus peus, el meu genoll, estan apuntant cap al sostre, d'acord? No ha caigut la cama cap al costat. Està mirant en l'aire. I des d'aquí el que farem és buscar un pèndol. Busco obrir la cama, arrossegar-la pel terra, tot l'obert que pugui. Després aquesta cama passarà per sota l'altra per buscar l'adducció. Sí? Estem buscant l'abducció del maluc i estem buscant l'adducció del maluc. Dos moviments diferents, L'abducció és el que ens fa obrir, sí? El que ens allunyem del nostre eix, i l'adducció són aquests moviments que busquen apropar-nos a l'eix. Hi ha molts músculs, diversos músculs que fan aquests dos moviments, I el creuar, el tancar, busquem l'adducció amb D, AD, adducció,
Hi ha més de 5 músculs que fan aquest moviment, Estan tots a la part interna de la cuixa. Ves buscant aquest moviment. Canviarem. Baixarem l'altra cama. Flexionarem. Busquem el mateix. Un pèndol igual. Obrim al màxim. Obrirem al màxim. Tornarem a creuar. Sí? I busquem obrir i creuar-lo tot el que puguis. Has de notar la intensitat, d'acord? La notaràs a la part de dins de la cuixa, a l'enconal potser, quan tanques, i quan obres la cama, pots notar-la a la zona del maluc, a la part més externa de la nostra maluc, sí, la cadera, i a la zona lumbar, d'acord? Quan obrim i tanquem la cama, notem la intensitat a la zona de la cuixa, a la zona de l'engonal i a la zona lumbar també, La musculatura que ens ajuda. Molt bé. Aguanta'l, una miqueta més. Aguanta. Aguanta, sí, obrim bé, canviem bé i tornarem a la posició amb els braços endarrere per pujar el roll-up. Sí, és el de barbet al pit, ens posem la panxa, ens en anem a l'aire. Si no pots, t'agafes a la cama i et balanceges, d'acord? I faràs la baixada, articulant, deixant a l'aire, allargant. Vinga, inspiro, agafo aire, me'n vaig amunt. Ves una miqueta més enllà, si pots. Ves una miqueta més enllà. Tornes a col·locar la columna en línia. Si necessites doblegar els genolls per estar més còmode i més recte, ho fas. I tornarem a baixar. I allargo, agafo aire. I amunt, pujo rodó. Creix una miqueta, ves tan endavant si pots. Busquem màxima flexió del tronc per buscar una miqueta de treball abdominal. A veure si podem desenganxar tota aquesta resistència viscoelàstica que està aquí al darrere, que no ens deixa anar més endavant. I seguim, aneu fent, Aneu fent. Creix, allargant, tornant al centre. Ens quedarem a baix. Vinga. Ens quedarem aquí baix. Flexionarem les cames, sí? Anirem a flexionar les cames i el que farem és agafar la pilota o el coixí i ens el col·locarem a sota del sacre. D'acord? El sacre és aquesta part d'aquí. D'acord? És just aquí, entremig de les meves galtes, al culet, d'acord? I a la rabadilla, i si me'n vaig una miqueta més amunt, d'acord? Hi ha com un os pla, està molt dur, i és aquí on he de col·locar la pilota. Veus? Jo tinc l'esquena molt arquejada, tinc molta lordosis lumbar, però cadascú amb la que tingui. I des d'aquí, mantenint aquesta posició, el que farem és fer el pont. Cames paral·leles, peus en línia amb genolls i malucs, anem a pujar el pont. Tornem a baixar, sí, amb la piloteta. Com que tinc la pilota o el coixí, com més gran sigui la pilota, menys moviment tindré, d'acord? Si veieu que la pilota és molt gran i gairebé no us podeu moure, la traieu per poder fer un pont una miqueta més gran, vosaltres mateixos. Depèn una miqueta de la grandària de la pilota. I aquí, bé, aguanta, una més, i em quedo dalt. Fixa-t'hi, d'acord? Glutis, a tope. Vaig a treure la pilota perquè em vegis millor, Glutis a tope. I el que farem és anar obrint, anar caminant amb els meus peus per anar obrint cap al costat. Em col·loco aquí de costat perquè em vegis una miqueta més. I és, me'n vaig a l'aire, començo a caminar amb els meus dits dels peus, després amb els meus talons. Els meus genolls m'han d'acompanyar. Anirem obrint les cames, punta, taló, punta, taló, punta, taló. Tinc moltíssima intensitat a la zona del glutis i zona del maluc. D'acord? Tornarem a tancar. Vinga, tanco. Si necessites descansar, ara baixes el sacre al terra. Si no, seguim obrint
sempre. Ben enlaire, ben enlaire, ben enlaire. Tornem a tancar. Vaig respirant. Farem una tercera i última vegada. I obrim, obrim, obrim. I força, Vull que molesti, sí? Tota la zona del maluc. Vigila, no te'n rampis. Si te'n rampes és que t'has passat, l'intensitat. I tornarem a baixar al pont. Torno a repetir. 3 ponts. Em vaig a l'aire. 3 obertures. Anem-hi. Vinga. Pujo el pont. Torno al lloc. Pujo l'articulant. Agafo aire, me'n vaig amunt. Deixo anar. Me'n vaig amunt. Deixo anar. Una més. I comencem a caminar. Glutis. Activat. Obro peu. Punta, taló. Punta, taló. Punta, taló. Punta, taló. Ben obert. I tanques. I tanques. I tanques. I tanques. Recorda. Pots descansar o tornar a dalt. Aguanta. Tornem a obrir. Glutis amunt, No baixis. I torna. I torna. I torna. I torna. Una vegada més. Vinga, anem-hi. Vinga, anem-hi. Vinga, anem-hi. Tanco. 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 I baixo a poquet a poquet. Agafem la piloteta. Sí, a poquet i la tornarem a col·locar aquí, entremig dels meus genolls. D'acord? Bé. Més cap a les cuixes que als genolls. I anirem a fer el pont. Igual, farem 3 vegades el pont. Pujo, és el meu sacre el que pujarà en bloc. Ara, aquesta vegada, no articularem el pont, sinó que simplement pujo un bloc. És com si m'agafessin del sacre i m'empenyessin a l'aire. Amunt. Pressiono la pilota, baixo. 1, 2 i 3. I em quedo dalt, pressiono. 3, 2, 1. Torno a baixar i pujo dalt 3 vegades. 3, 2, 1. I em quedo dalt i pressiono. 3, 2, 1. I baixo. Sí? Seguim. Amunt i avall. 3 vegades. 2, 3. Et quedes a dalt i pressiones 3. 3, 2, 1. I baixo. Vinga. Segueix. 1. Pressiona, 2. 3. Et quedes a dalt i 3, 2, 1. I baixo. Descanso. Pots deixar els peus al terra o aixecar-los. Obrirem els braços en creu. Ens emportarem els genolls cap al terra. La part alta de l'esquena enganxadeta. I anem portant els genolls. Jo els porto cap al terra i jo els torno al centre. Recorda sempre, el moviment surt des de l'abdominal. Pressiona la pilota si vols. Agafo aire quan caic. Quan tanco, pressiono la pilota. Activo el meu sòl pèlvic, el meu abdominal i recullo dalt. Agafo aire. Agafem aire. Tornar-hi. Val. Canviem. Tenim 2 opcions. Una és agafar la pilota i deixar-la aquí en els braços. Sí? Una altra seria deixar la pilota i no fer-li cas. D'acord? I una altra seria mantenir la pilota a sota del sacre. Val? El que farem és buscar les 2 cames a dalt. A veure si aquests genolls poden estar en línia amb els meus malucs i els meus talons en línia amb els meus genolls. D'acord? Busquem el knee falls. És un exercici que el que busca és mantenir aquest angle a 90 graus dels genolls i portar el taló cap al terra. El que gira és l'articulació coxofemoral, la meva del maluc. És com si ens haguessin enguixat el genoll i el peu no es poden moure. I la bisagre, sí, l'eix de rotació, està a aquesta articulació d'aquí, a l'articulació del maluc. Deixo anar l'aire.
deixo anar l'aire, agafo. Quan deixo anar l'aire busco estrènyer abdominal. Sí? Mantenir la meva zona lumbosacra, sí? La meva zona abdominal, aquesta zona del core, d'acord? Forta, que no se'ns mogui, que no ens variï de posició. Agafo aire. Recorda, ho pots fer amb la pilota o coixí o sense. Una vegada més, dreta, esquerra. Allarga'm els braços i vull que quan deixis caure una cama, sí? Portis el braç contrari endarrere. Deixo anar l'aire, l'agafo. L'objectiu, que la meva zona abdominal i lumbar no variï de posició i que la cama i l'altre braç es mantinguin quiets. I afegim un treball de coordinació. Aire, el deixo anar. Estic allargant una miqueta perquè hem començat una mica tard, Els problemes tècnics. Fixa-t'hi, estic anant d'acord a la meva vertical. D'acord? Estic portant el braç endarrere i la cama endavant. Sí? Estic treballant en aquest braç agitat. D'acord? Ara anem a canviar i buscarem un pla transversal. Significa que obrirem el braç cap al costat i la cama també. I tornem a tancar. Compte els que esteu a dalt de la pilota, sí, o damunt del coixí, perquè l'equilibri se'ns complica. Si veieu que és molt complicat, us baixeu del coixí o de la pilota i ho fem sense. Obro cap al costat, torno al centre. Obro cap al costat, torno al centre. Deixo anar l'aire quan obro al costat per fer força a l'abdominal i que m'ajudi a mantenir l'estabilitat, perquè si no me'n vaig al terra. D'acord? Ara més. Perfecte. Baixa una cama, baixa l'altra, agafa la pilota, la col·locarem entre mig dels nostres genolls, agafa els genolls i anem a dibuixar cercles. Cercles grans, per intentar relaxar una miqueta aquesta zona lumbar. Si fem aquest exercici, si se'ns ha carregat una miqueta, canviem el sentit. Aquí està. Miqueta més. Agafem la pilota, anirem a estirar. A veure si podem arribar a recollir. Pilota al pit, talons cap al glutis i allargo. Agafo aire, el deixo anar. Agafo aire, el deixo anar. D'acord? L'objectiu sempre és desenganxar l'esquena del terra. La part alta de l'esquena l'has de desenganxar del terra. Mira, agafaré la pilota amb una mà i vaig a tocar-me una cama i vaig intentar tocar-me l'altra. Sí? La mà la pots deixar al darrere si ho necessites. Mira, i un, l'altre, i un, i l'altre. Si és molt complicat, ho pots fer des del terra. Tu mateixa, tu mateix. Un quart més. Es torna a quedar la pilota entre mig dels genolls.
treball del transvers, d'acord? Que és el múscul més profund del nostre abdominal. Els 4 abdominals, d'acord? El transvers és el més profund, que està més a la part més a dins del nostre cos. I bé, aquesta funció de rotació de columna, ens ajuda a fer aquest moviment. També diuen que és el que fa les cintures més estretes. Ho dic per si algú estava pensant en operació verano, bikini. Si és que ens deixen sortir. I un costat i l'altre. Molt bé. Val. Agafem la pilota. Qui té la sort com jo de tenir una pilota que la podem desinflar, sí? La desinflarem, perquè ara faré enveja a uns quants. Sí? La pots col·locar al darrere del clatell si vols. També la pots col·locar a sota del sacre o sense cap pilota. Simplement deixes caure amb les cames i el cap cap a un costat i cap a l'altre, amb suavitat, deixant caure el pes suau. Vinga, tanca els ulls. I vull que inspiris, agafis l'aire en 2 o 3 segons i el deixis anar amb el doble de temps. Respiració tranquil·la. Deixa caure. Busqueu aquests moments de tranquil·litat per vosaltres. 5 minutets al dia, 10 minutets al dia. Per poder gaudir del nostre cos, oxigenar-lo una miqueta. Doncs jo deixo per finalitzada la classe. Sí, espero que us hagi agradat. Sí, la classe estava preparada perquè fos un puntet